Eclipse és una sèrie de postals que he anat col·leccionant, antigues i modernes, que d'alguna forma representen totes l'estereotip una mica de les tribus, no?, que es visiten en els viatges a l'Àfrica des del segle passat, des de l'inici del passat fins a dia d'avui. Són postals enviades per turistes occidentals, occidentalitzats, cap a Europa i als Estats Units, i d'alguna manera el que faig és ocultar el rostre que ha estat fotografiat amb la fotografia d'aquell que l'ha fotografiat, és a dir, del fotògraf. D'aquesta manera parlo de la mirada de qui ha construït aquesta imatge del continent africà. Les postals es van utilitzar per exportar certa imatge d'Àfrica que ha creat un imaginari que es manté viu fins a dia d'avui, no? I d'aquesta manera doncs, qüestiono una mica que aquest imaginari no és tant com són ells, sinó com els mirem i hem mirat nosaltres, no?, des de l'època colonial. Parlo, per tant, que aquesta mirada doncs és colonialista encara. I és interessant veure com els subjectes fotografiats tenen rostre però no tenen nom, són anònims, no? Són subjectes objectualitzats, exotitzats, mercantilitzats, mentre que els que han fet les fotografies, no?, fotògrafs blancs, europeus i d'Estats Units, tenen nom però no tenen rostre, i d'aquesta manera invertim aquesta dinàmica per parlar d'això.